Xavi, ai, intentava una passada que era boníssima per Alves, ha perdut la pilota, se la queda Mathieu. Mathieu combina amb Banega, Banega amb Mathieu, entra a l'àrea Mathieu, no estan fora de joc Mathieu, continua Mathieu, la centrada enrere, la rematada i el gol de Pablo. La rematada i el gol de Pablo. 37, gairebé 38 minuts de la primera part. El València estava sent millor que el Barça, però com a mínim no havia generat moltes ocasions de gol. Ara ha aprofitat una pèrdua de pilota al mig del camp del Barça per fer una jugada rapidíssima per la seva banda esquerra. Una altra vegada Mathieu protagonista. Aquest home en principi és lateral, però té molta profunditat. Entra a l'àrea i fa la passada enrere perquè Pablo remati a gol. Valdés ha arribat a tocar la pilota, que també la toca Keita, però no pot evitar el gol. 38 i mig de la primera part. Alarma, Barça 0, València 1. I ha tret ràpidament la... Passada Matí va jugar contra el Barça només en aquell partit d'anada, empat a 0, avui és la segona vegada que s'hi enfronta. Compte Iniesta, Iniesta que crea superioritat amb l'un contra un, la passada de Xavi per Iniesta, el xut, gol! Gol! Segona part del Barça. Andrés Iniesta agafa la pilota al mig del camp, es planta a la zona de tres quarts, fa un teva meva rapidíssim amb Xavi. Xavi el deixa sol davant de César. Iniesta aixeca el cap i nyaca nyaca la cigala. Gol del Barça, gol d'Andrés Iniesta. Barça 1, València 1. I no hi ha hagut temps per celebracions. Ha anat ràpidament Andrés Iniesta a buscar aquesta pilota. Demanava al públic que vinga, que som-hi, que anem-hi tots a remuntar. Ha sortit també la banqueta conscient de la importància d'aquest gol. Primers els seus companys. Continua Messi, encara Pablo. Fa l'obertura a la dreta per Xavi. Xavi a l'extrem. La sentada de Xavi. Puyol, gol! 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 Centrada des de la banda dreta, impecable de Xavi, i gol de Puyol, gol de Puyol, gol de Puyol per remuntar el partit. 18 de la segona part, transformació radical del Barça, gol de Puyol, Barça 2, València 1. I ho celebra amb ràbia el capità, aixecant els dos braços, aixecant el puny, els dos punys al cel del Camp Nou, fent una pinya amb la resta de companys que han anat a buscar el gran capità després d'aquest golaç que ha marcat de cap. També a la banqueta feien pinya, sortien, saltaven i s'abraçaven Pinto, Thiago i Adriano després d'aquest golaç de cap.